circulació, enlairament immediat. Valencians al món vos porta de viatge a Tolosa. Arranquem! Benvingudes i benvinguts a bord. Estem al sud de França. Avui descobrim la capital europea de l'aeronàutica. És la ciutat francesa més espanyola pels milers d'exiliats i immigrants que van vindre ací després de la Guerra Civil. La plaça del Capitoli és el centre neuràlgic de la ciutat. Per cert, sabíeu que Elx i Tolosa estan agermanades? És la quarta ciutat més poblada de tot el país i la tercera més turística. Valencians al món, bienvenidos a Toulouse. És una terra d'oportunitats per a moltíssims valencians. Primer, aprendrem a pilotar i volarem tan alt com han arribat els i les protagonistes d'avui. Sobrevolar els Pirineus, a una part tenim Espanya i a l'altra França. I des d'ací arranca Valencians al món, Tolosa!